muchas gracias. Sí, sí, yo sé que ya vamos a y ya está. Està acabant ja? Endavant. Em sentiu bé? Bé, molt bona tarda, benvinguts al col·legi. Em presento en primer lloc, jo soc la Judit Miró, la secretària general del Col·legi de Doctors i Llicenciats en Filosofia i Lletres i en Ciències de Catalunya, un nom molt llarg per dir el Col·legi dels Docents. Estic molt contenta i avui, a més, em toca al cor poder presentar-vos o tindre l'honor de presentar aquesta quarta edició dels debats educatius de GIPCAT. Per què? Doncs perquè el poble gitano hi he treballat molts anys i d'alguna manera tinc un vincle i una estima especial precisament per tots els alumnes, perquè jo soc professora de matemàtiques, amb els alumnes d'Ètnia gitana. Bé, anem al que anem. Com a secretària general del col·legi, donar-vos la benvinguda, dir-vos que aquesta col·laboració esperem que duri molts anys. He tingut abans un moment per parlar amb el gerent i el portaveu de GIPCAT, de l'Agrupació d'Entitats Gitanes dels Països Catalans, i valorem molt positivament aquests debats educatius que feu des de GIPCAT. El títol d'aquest any és Empoderament de la dona gitana en el món laboral i acadèmic. És un títol molt important perquè pensem, alineats amb el que comentàvem abans amb el gerent i amb el portaveu, que l'empoderament de la dona gitana és importantíssim en el món actual. És a dir, les dones gitanes han de sortir de la foscor, s'han de fer veure i s'han de fer valdre, perquè igual que totes les altres dones, són dones que valeu i per tant heu de fer-vos visibles en el món. Per això no hi ha altra cosa que estudiar, posar-vos en llocs de responsabilitat, treballar i fer-vos valer tot allò que valeu. Dit això, recordar que és la quarta edició d'aquests debats educatius, que la col·laboració inicial va arribar a través de l'exdegà Salvador Carrasco, concretament de la seva dona, que la tenim amb estima, una dona, la Carme Garriga, que era experta en cultura i tradicions gitanes i que va obrir aquest treball entre el col·legi i el GIPCAT. Estem, com deia, molt contents de tindre-us aquí, a casa nostra, a casa vostra, i esperem que aquesta col·laboració duri molts anys. Voldria donar la benvinguda als primers moderadors, la moderadora i dels primers portaveus, que són els que avui us parlaran d'aquest tema tan interessant, que és l'empoderament de la dona gitana. La moderadora serà l'Eloi Santiago i com a ponents hi haurà la senyora Alba Santiago, la senyora Maria Peláez, la senyora Verónica Santiago, la senyora Leo Fernández i la senyora Helena Marró. Amb tot això, donar-vos, ja no m'estic més, donar-vos la benvinguda i agrair-vos l'esforç i animar-vos a que continueu amb aquests debats educatius tan enriquidors per tots els països catalans, no només per la cultura gitana, sinó per tota la cultura catalana. Moltíssimes gràcies. Bona tarda, ara sí, no? Bona tarda, benvingudes a la quarta edició dels debats educatius de GIPCAT. Soc Leticia Menéndez i soc l'orientadora acadèmica de GIPCAT. Inicialment, aquesta presentació venia de la mà de la nostra companya Mila, però per motius personals no ha pogut ser. Així que aquí estic jo. En primer lloc, volíem agrair a les entitats, com sempre, Troncotar, Camporrón, també a la senyora companya secretària general del col·legi Judit Miró i
i a les nostres ponents, per suposat. En aquest debat tenim a la companya Loli Santiago de Campurrón. Hola Loli, bona tarda. Ella és una dona referent pel seu treball i per aconseguir que a través de la formació els seus objectius. És un plaer tenir-te amb nosaltres. La veritat és que en els últims anys les dones gitanes han fet un pas ferme i sense retorn en l'àmbit formatiu i en el seu apoderament, la qual cosa és molt important. De fet, des d'Agitcat creiem que estem en un moment molt important en la confirmació del lideratge de les dones gitanes en diferents àmbits de la societat i, com no, en l'àmbit educatiu. No? De fet, l'educació és una herramienta clau, una eina clau per aconseguir tots els nostres objectius. Avui tindrem l'oportunitat d'escoltar unes ponents i les seves experiències vitals relacionades també amb l'àmbit educatiu. Abans de cedir la paraula a la Loli Santiago, volia dir-vos i recordar-vos que el debat està sent retransmès en directe per la nostra xarxa social de Facebook i si algú dels nostres seguidors online volen formular alguna pregunta acabades les intervencions, ho podem fer en el comentari si nosaltres formularem la pregunta. I dono pas a la companya Loli Santiago de Campurrón. Bona tarda. Hola, bona tarda. Doncs bona tarda. Primerament voldria agrair a l'Agitcat per convidar-me a un acte tan important com aquest, que porta com a títol Debats educatius, experiències d'èxit educatiu a les dones gitanes. Abans de començar m'agradaria dir unes quantes paraules que per mi són molt importants i com que sé que ens estan veient molta gent, crec que ho he de dir. Doncs trobo que aquests debats, aquestes actuacions que es fan són molt importants per difondre realment el que són els gitanos i concretament les dones gitanes. És molt important parlar del tema, donar difusió a les accions que s'estan portant a terme per l'apoderament de la dona gitana i visibilitzar realment el que s'està aconseguint. Té una imatge de la dona gitana que és submisa, que no té molt a dir i potser fins i tot que no té expectatives, però res més lluny de la realitat. Avui, aquí es podrà comprovar que no és així. Estem aquí per desmuntar prejudicis i demostrar amb evidències que la dona gitana és la peça clau del puzzle i peça amb rellevància dins de la nostra cultura, de la nostra família, al moviment associatiu i, per tant, la força més potent, al contrari del que es pugui veure des de fora. Valorem, estimem i estem orgulloses de ser gitanes i sabem que la formació ens apodera, ens ajuda i encara més ens afirma com a dones gitanes. Així que, sense més dilacions, dono pas a les ponents, crido a la taula a l'Alba Santiago. L'Alba Santiago és... per arribi. Tenim a l'Alba Santiago, aquesta mesa estarà composta per l'Alba Santiago i la Maria Pegat. Excusem a la Noemi Heredia per un problema familiar que ha tingut. L'Alba Santiago és una dona gitana de Cambrils, és mare i treballa com a dinamitzadora a l'Agitcat. Jo podria parlar més d'ella, però trobo que és molt més important que ella mateixa expliqui el que és, el que fa i el que ha estat per ella la formació concreta. Alba? Hola, bona tarda. Jo soc l'Alba Santiago i sempre em fico molt nerviosa i tenint aquestes companyes que són eminències al meu costat em sento molt afortunada d'estar aquí i poder ser una de les ponents juntament amb tots els referents gitanos que tenim avui aquí. Jo soc una nena, ja no soc tan nena, que no li ha agradat mai anar molt a l'escola, però he tingut una mare que ha sigut molt ferma amb mi i no m'ha deixat mai
lo digo en castellano, escantillar-me, perquè sempre estava sobre meu. Sempre m'ha anat molt bé la meva etapa educativa fins que vaig arribar a l'ESO. A quart de l'ESO em vaig trobar una professora que sols em desmotivava. Ella deia que jo no servia per estudiar, que tenia que marxar al negoci familiar, nosaltres tenim una hípica familiar i que marxés a netejar estièrcol dels cavalls o que marxés al mercadillo. A l'institut sol havíem 2 gitanes i a les 2 ens desmotivàvem. Jo vaig tindre la fortuna, perquè ara ho veig com una fortuna, en aquell moment ho veia com un impossible, de repetir curs. A la meva amiga, també gitana, la van passar de curs sense res, sense exigir-li molt. Passar-la i ja està. Això ho fan bastant per quitar-nos d'encima, per desgràcia. Jo vaig repetir curs gràcies a la meva mare, que va insistir, però no volien que repetís curs. I si jo em planteava anar a batxillerat, era impossible perquè jo on anava a batxillerat, si no podia ni fer matemàtiques. Això eren les frases de la meva professora de quart de l'ESO. Era una desmotivació i, per tant, una guerra per a la meva mare, que havia de batallar amb una adolescent de 15 anys que ja ho tenia difícil. Però bueno, ho vam poder aconseguir gràcies a la meva mare, mai me cansaré. En aquell moment la veia com la meva enemiga, però ara li dono gràcies. Jo sé que moltes nenes que estan en el mateix puesto que jo ho veien igual. Les mares, no, que pesadas o que... Pues no, lo hacen siempre por nuestro bien. Ahora que soy madre, lo puedo comprobar. Seguidament vaig entrar a un grau mitjà per la meva voluntat, aunque la meva mare va influir, però jo tenia moltes ganes d'administració i va ser molt guai, però em vaig cansar d'estudiar perquè no trobava cap sentit a la meva carrera, jo ja que venia molt desmotivada de l'ESO. Vaig intentar buscar treball amb un grau mitjà, és molt difícil, des d'aquí consciencio que un grau mitjà està molt bé, però és molt difícil trobar treball amb un grau mitjà. Sempre hem de seguir estudiant, que tots podem. Està molt bé, però necessitem més sempre. Vaig començar a treballar amb la contra de tota la meva família perquè no ho necessitava, jo tenia tot el que jo volia. I vaig decidir treballar com si fos molt adulta, amb 18 anys recién cumplidos. Em va sortir un treball a Valls, la meva família estava molt en contra, vaig estar 2 setmanes sol perquè volien portar-me cada dia i jo no. I vaig entrar a Cambrils, vaig tenir sort i vaig estar uns anys farta d'en un supermercat, treballar moltes hores, caps de setmana, sempre perdent-me tots els esdeveniments familiars, reunions. Vaig decidir als 26 anys, no puc seguir així perquè no tinc vida, no tenia caps de setmana. Torno a remarcar la meva mare que estava ahí, juntament amb la Junta de Campurrón, el Fernando, uno de ellos. La niña tiene que estudiar, la niña tiene que estudiar. Al final els vaig escoltar. Amb aquest pas dono moltes gràcies a l'Ajuntament de Cambrils i a l'AGICAT, que me'n van oferir un treball que em permet conciliar la meva vida familiar i la meva vida etapa educativa amb el treball, i això és una fortuna molt gran, no ho veiem quan però una vegada tenim un treball que és flexible i que treballem del que ens agrada, estudiar és molt més fàcil. De totes maneres, jo a les nenes amb 18-19 anys els animo a que treballin, a que estudin, sense càrregues familiars, perquè jo tinc una bebè de 2 anys i m'està costant molt aquesta etapa. Estic cursant un cicle superior, que dono moltes gràcies a Campurrón perquè m'estan ajudant molt, i m'està costant molt, com repito, perquè tinc càrregues familiars. I clar, no és com quan no tenia 18 anys. Així que des d'aquí vull animar totes les dones del món a que podem a totes les edats. Es pot a totes les edats, perquè si volem podem, i som dones i som molt forts, però sense càrregues familiars és molt més fàcil. Així que
vull dir-vos que la formació és la clau per una porta al futur i sense formació, desgraciadament, no som res. Jo anava a buscar un treball i tenia aquesta formació que em va permetre entrar en aquest treball, perquè es van valorar diferents candidats i jo tenia un grau mitjà i vaig entrar, però desgraciadament no és lo suficient per trobar un treball en condicions per poder conciliar moltes coses de la vida que necessitem, que són bàsiques. Les nostres famílies, els nostres nens petits, tenir-los amb tot el que nosaltres, les dones, volem oferir-les als nostres petits. No podem. Necessitem sempre formar-nos, com tinc aquí companyes que estan a la universitat amb edats més altes i poden i ho estan fent molt bé. La meva mare es va graduar l'any que va ser àvia. Són exemples a seguir i jo crec que totes les dones podem, us animo a que, si us plau, us replanteéis el formaros, porque cada vez es más difícil encontrar un trabajo que te permita unas condiciones de vida buenas sin formación. Y esta es la realidad que nos encontramos a diario. Así que desde aquí me queda decir que hay muchas entidades que ayudan a los jóvenes, tanto mujeres como hombres, como Ladrón Cotán, como Campus Ron, como Agitcat, que por favor recurráis a ellas, llaméis, tenéis teléfonos, nos llaméis a nosotros cuando no sepáis para dónde tirar y para dónde encontraros con vosotros mismos, que nosotros os ayudamos. Molt bé. Molt bé, Alba, moltes gràcies. I ara presentarà la Maria Peláez, però primer vull dir que quan acabi la Maria formularé un parell de preguntes i perquè les ponents ho tingueu en compte. Doncs ara presentaré a la següent ponent, que és la Maria Peláez, que és dinamitzadora de l'Agitcat. La Maria és tècnica en farmàcia i treballa amb joves i nens el tema sobretot de l'orientació i el professor escolar. Maria? Sí. María. Segon. Si se arriba aquí. Sí, María. Hola. Sí, es que heu desconectat. Ja em toca a mi? Sí. Sí. D'acord. Dígale que te la cámara de sí, la cámara, María. Sí. Comença, Maria. Hola, soy y para comenzar, Maria, no se sent? ¿no? No. A veure, prova... Està més a prop o... Ara s'escolta millor? Sí, ara millor. Sí, ara millor. Està molt bé? Sí, ara millor. Vale, pues como ahora bien mi capacidad de la experiencia la y pero eso es más detalles. Pues primero que tengo que las escuelas obligatoria y para creo que como parte que va a ser uno de los primeros que la de la familia y sobre todo de la territorio que ya es que si no uns 4 anys que no sap ninguna d'ells i ens vam veure molt enamorada i va ser molt guai que des de l'Ajuntament ens vam donar un expedient i certificat per aconseguir trencar aquesta marxa i després d'això vaig començar a treballar a l'Agitcat. Gràcies al president Alcocer em va donar l'oportunitat i vaig construir una baixa de companyia i ahí va començar la vida laboral. I
va ser una experiència molt bona perquè sortint de l'institut vaig començar a treballar i vaig pensar que és que no sé. El primer lloc que vaig realitzar va ser l'internet social, on vaig estar experimentant amb nens de l'ESO i petits, controlant les seves als col·les i motivant els pares i les mares a la importància que tenen de l'ensenyament, sobretot amb el territori de famílies que estan molt poc ja de controlar-nos. Transcorrent aquest temps vaig veure que el meu és estudiar. M'agrada moltíssim i gràcies a que vaig activar i em van dir sí, que pots fer el fills que s'ho bé, que estudiar jo, doncs vaig pensar una mitjà. Vaig fer alguna mitjà per farmàcia, on vaig descobrir escoles, perquè jo sempre he tingut clar que volia ser una batalla. És un topic clar, però ho tenia molt clar, volia ser una batalla. I mai he pensat que potser aquest era la finalitat, però quan vaig descobrir la farmàcia va ser per quan. Vaig trobar un lloc per expressar-me, per ajudar la gent, que era el que volia fer. I vaig estudiar durant 2 anys a farmàcia a l'Institut de Tarragona. Allà vaig fer molt i vaig fer més pràctiques, el qual vaig agafar molta estructura al treball i el treball que m'agrada més. Mitjançant aquest temps també vaig estar continuant amb la universitat i me vaig moure de curs quan va continuar la companyia de Barça i vaig ser coordinadora al suport de conflictes que és del conflicte pesat. I allò jo d'aplicar. La veritat és que tinc moltes eines per distribuir-me després dels treballs. M'he donat molta compte que sempre estava d'un muscaló i s'anava. M'ha ajudat molt les connexions que tenen a l'electricat. Hem jugat moltíssim amb la felicidad i a estar més centrat en Pablo. I això m'ajuda molt. Per últim, ara estic en un curs de menjador, l'estic gaudint molt, la veritat. Fent coses diferents i tocant nous emissions que no tocaven de l'empresa, com és els projectes d'iniciació laboral i altres coses que m'agraden moltíssim. M'he sentit molt amb musicat, per això m'he oblidat una molta tot el que va ser moltíssim i sobretot els que em va donar l'oportunitat d'entrar. I recalcar sobretot la importància d'estudiar. Per què? Perquè han moure molt fortes i em va ajudar moltíssim. Ha sigut algo que crec que m'ajudarà avui i per sempre. Vull tenir clar que el principal és una família que apoya al creixement també. Que sí, estudiar també tu pots fer això, tu pots fer més. Perquè en el cas meu, la meva màxima personal confiança en mateixa l'escola que m'ha ajudat moltíssim a dir sempre no, la importància dels estudis és moltíssim. I és això una mica com el que veure pots estar fent a la ciutat, és el que he intentat calcar als nens que estem a nosaltres i a les famílies amb les que treballem, que estudiar és una que han de venir els pares i tal per poder fer els seus fills. Perquè és l'única manera que els fills vagin a l'escola motivats per fer per fer això, per fer allò, i la veritat és que la ciutat és el modo que he trobat per donar a conèixer aquests pensaments meus i fer que els nens meus entendre la importància d'estudiar. Si teniu alguna pregunta o alguna cosa que vagi apuntat. Doncs ja està, Maria. Gràcies. Que sí de moltes coses. Gràcies. Maria. Sí que tenim una pregunta, Maria. Digues. Maria, abans no sé si m'has sentit que he dit que quan acabessis la teva intervenció faríem un parell de preguntes, ¿vale?
Doncs ara formaré la pregunta i potser contestes, la respons tu la primera, després l'Alba, que sigui breu, perquè si no, perquè tinguem temps de... Jo ara formaré la pregunta. Maria, per què... Perdón, pero no se me acuerda si puedo formarte la pregunta. Escriu-li. Sí. L'escrius tu? Sí. Quina ha estat la teva experiència en qüestió... No escolto. Ara no t'escriu, Maria. D'acord. Digues. Quina ha estat la teva experiència en qüestió de la formació? Quina ha estat la teva experiència en qüestió de la formació? La formació que estic fent ara a la universitat ha sigut una experiència, la veritat que he après molt en molts àmbits que no tenia jo clar que és el que anava aprenent. Crec que m'ha estat formant tant personalment com acadèmicament. Està donant un temps ètic per fer les coses. És a dir, estem fent molt tipus de gestió personal del nostre temps, de poder pensar, de fixar els nostres objectius. Estem fent coses molt clares com gestionar un mateix, que és on comença tot. Per això, aquesta és la part de l'experiència de la formació que m'estic donant molt a definir el meu camí. I la veritat és que Access ha fet una cosa que jo tenia jo que m'agradava molt estudiar i tot això que estic fent amb la universitat ha estat alimentat que em porta a estudiar més. Gràcies, Maria. Hi ha una pregunta més? Alguna pregunta més? No, ara Maria? Després te farem una altra, Maria. Vale, d'acord. Vale. Ara passa la Helen? No, ara una pregunta per la... És la mateixa. Quina ha estat la teva experiència en qüestió de formació? Sí que abans tu has dit, no?, que ha estat una miqueta així, no?, que t'havies desmotivat i tal. Sí, ha sigut una etapa difícil perquè sempre ens trobarem, per desgràcia, espero que cada vegada que anem avançant els anys tinguem menys persones que es motiven al nostre camí, perquè som iguals, no tenen per què motivar els altres col·lectius menys que nosaltres o a l'inrevés. Crec que ha sigut difícil en qüestió de que un adolescent és molt vulnerable, és una persona que es deixa, encara no tenim la nostra personalitat formada i ens deixem jutjar o pensar com pensa una altra persona i crec que va ser una etapa molt complicada si no hagués tingut una persona al meu costat que m'hagués ves per aquest camí, perquè si no m'hagués perdut i com moltes altres joves que han patit aquests casos no hauria estudiat. Crec que la formació és un instrument que ens dona més poder i que és la clau, com ja he dit abans, per la porta a un futur. Ens fa arribar a llocs de decisió i nosaltres, cada vegada que tenim més formació, amb el bon sentit, estem molt més empoderades. Les dones gitanes són molt lluitadores i si les nostres besàvies i les àvies han arribat on han arribat sense formació, no ens podem imaginar la joventut amb formació on podem arribar. Gràcies, Alba. Jo tinc un parell de preguntes també. Tinc una per l'Alba. Respecte al tema de l'absentisme, que a ti t'agrada molt tractar, també, aquest és un tema molt complicat i que s'ha de treballar molt per tratar de conèixer les seves causes i trobar solucions. Alba, tu per què penses que el grau d'absentisme és molt més gran en arribar a l'ESO? Jo considero que hi ha molt abandonament escolar per un funcionament molt irregular durant la primària. Ja comencem els problemes a la primària i els arrosseguem fins a la secundària. Encara tenim un sostre de vidre que no ens deixa veure que el camí es fa des de petit. Si no comencem des de petit, el nen, o bé perquè ja, quan som més grans, ja no volen, o bé perquè ha patit molts problemes, perquè un nen quan falta a l'escola molt té problemes de reenganxar-se, té molts problemes, aquests problemes s'arrosseguen fins a la secundària i per això hi ha aquest abandonament prematur als adolescents. Gràcies. I tinc una altra per la Maria. Escriure.
Maria, com et veus tu, a tu mateixa, d'aquí a uns anys? Un segon. Tu mateixa? D'aquí a uns anys. Maria, tenim una pregunta per tu, L'he escrit al xat. Espera, Maria. Maria, espera. ¿Qué se me sent? Sí. Sí. Hola? Sí. Vale, diu, Maria, com et veus a tu mateixa de 15 anys? La veritat és que hem preguntat a una noia important que ha fet unes cosetes d'aquí al carrer i sempre ho he tingut molt clar. He tingut molt clar, vale, vull estudiar això, vale, vull fer això, vale, vull treballar, vale, vull fer això, i sempre ho he tingut clar. I ara és com que m'he pres temps de tranquil·litat i tinc molt clar que vull tornar a estudiar, però estic entre dos rames molt distintes. Com ja us he dit, he estudiat farmàcia i el món de la salut i la sanitat sempre ha estat algo que m'ha agradat. És que estic pensant fer un grau superior pensant en aquest ram, o bé continuar amb el que estem a la ciutat i fer algun grau superior d'interacció social o alguna cosa. Ara també he pres aquest any per mateixa, per treure un carnet, que això també dona molta llibertat i és molt necessari, també és una forma d'estudiar que hem de passar temps per ahí i hem de fer-ho perquè és un llibre per nosaltres. I quan tinc el carnet passi aquest any i estic treballant amb els serveis que estudiem. També a corto plazo per això, tornar a estudiar i en el futur doncs veig un treball que realitzem com a meta i que fallarà i som portuguès amb una família. Gràcies. Gràcies, Maria. Hi haurà alguna pregunta més? Algú té alguna pregunta per la Maria? O per l'Alba? O per l'Alba? Bueno, jo sí que tenia una, que m'agrada que en festival, vull dir que és igual una de les dues. Esteu posant molt d'èmfasi dient que la formació us obre les portes a nivell laboral. La meva pregunta és, valoreu en què us ajuda la formació, l'obrir ments, tindre el màxim d'informació possible com a persones, com ajuda a ser millor dona, millor gitana des de la formació a nivell personal? Està clar que sí, perquè sense la formació no som res. Jo poso èmfasi a nivell laboral perquè és el que vivim cada dia i sense un bon treball no ens podem mantindre i tindre la qualitat de vida que necessitem. Però com a pautes de vida, com a maneres per parlar, per relacionar-nos amb la gent, per educació, l'educació és tot. No és sol una porta a un treball, sinó a ser millor persona. Moltes gràcies. Vull contestar jo també? I tant. Tenen una pregunta després, Sencer? Sí? No. No, ara. Vale. Doncs, aquesta pregunta que has dit tu és una cosa que jo sempre la tinc al camp, no? És dir, jo vaig acabar, com ha dit l'Alba, la carrera, o sigui, el grau de treball social, quan vaig ser àvia, no? Però uns anys abans, potser 6 anys, no sé, jo mai em plantejaria haver estudiat, no? Perquè ho veia com molt lluny, i a més que com que no era per mi, una dona gitana. Doncs ara em penedeixo de no haver fet els estudis quan era joveneta. Sempre pensant que soc gitana, que la meva cultura per mi és molt important, però és que no és necessari anar per la vida. O sigui, la formació és superimportant perquè en formació tu et sents més forta, tu vas pel carrer més segura, no? Com diu la meva companya, més segura de per què hem d'anar gitanos sense formació. O sigui, hem de tenir opcions. La formació et dona opcions, et dona seguretat, et reafirma com a dona, com a gitana, com a persona. I a nivell laboral et dona moltes més oportunitats.
O sigui, a la feina hem d'estar moltes hores. És molt important estar a gust, sentir-te realitzada com a dona, com a gitana, no? Com a persona, és a dir, llavors els estudis només et donen habilitats, et donen coses necessàries per estar millor tu, la teva família, el teu entorn, perquè ets un referent, perquè ets un exemple. O sigui, és que són totes coses positives, no? Que les dones, al cap i a la fi, som el motor i podem amb això i amb el que vulguem, no? I, bueno, continuaria parlant, però deixo la paraula de Maria, si té alguna resposta que segur que sí. No sé si has sentit. No s'ha acostat. Ja no hi és. Vale, ja no hi és. Tenia una pregunta. Ah, sí, disculpi. Sí, jo constato que amb tothom de dificultats, però que avui encara, i és una vergonya per la societat, les nois i les noies gitanes teniu el doble de dificultats per poder formar-nos. I crec que un dels elements que perjudica és l'actitud de molts mestres i molts profes. I jo per mi és una de les que jo contestaria si quan em preguntàveu motius d'absentisme, un és aquest. Si el mestre o la mestra no acull de manera cordial a totes les criatures, doncs evidentment és una manera per dir a l'escola que vagi un altre. Per tant, en la vostra experiència heu trobat almenys alguns mestres o profes que donessin ànims, no com aquest de part de secretaria, sinó d'altres, i hi hagués un acolliment i una empenta que es podria de fer qualsevol mestre o profe que vulgui fer bé la seva feina. Per sort sí, perquè si no, què seria, no? Llavors de nosaltres. És cert que la majoria de mestres tenen ja el seu prejudici de visitar el que faran. A més, aquesta frase que jo estic dient ara mateix, jo me l'he trobat, perquè moltes vegades estàs fent de voluntària i, clar, depèn com vagis pentinada o pintada, doncs potser no se n'adonen que ets gitana, no? I és molt trist trobar-te a una classe d'infantil o de primària un mestre que diu què han de fer aquests nens? Què faran? Què fan els seus pares? No dic més res, no? Penso, si tu tens l'expectativa d'aquests nens tan petitons, aquesta expectativa que ets mestre, que és vocacional, que penses que creus, que has de creure que els teus nens, alumnes, han d'arribar al màxim, quan arribin a, o sigui, ara estan infantil, però quan arribin a primària, a secundària, aquest camí, o a secundària, m'he trobat mestres que han dit jo m'he d'esforçar perquè els nens facin alguna cosa. Això a nivell professional, perquè és personal, jo també m'ho he trobat, jo he deixat d'estudiar per això mateix, perquè jo he tingut 20 companys i els comentaris i les risses eren contra els gitanos. Això és diari i això a nosaltres ens perjudica. I com a dona, tu què has de fer? Jo tinc companys que tu què has de fer ara? Oh, estàs estudiant i com que no estàs a casa? Fregant o al mercat. No és cap deshonra treballar al mercat o treballar fregant, no. Això és molt digne. Però tu sí que m'ho dius, desprestigiant la nostra cultura, perquè, o sigui, tu trobes, però per sort són forts i són fortes i això, i per sort de trobar-nos amb persones i amb mestres que diuen no, aquí estic per ajudar-te. Concretament, a l'Alba, els primers 3 cursos de l'ESO, el que tenien això, mestres bones, que vinga va, que tu pots, vinga va, que tu pots. Va ser a quart, quan es va trobar una senyora que li va dir, cada dia li deia, no et preocupis, que tu aniràs al mercat, no et preocupis, que no passa res, que el mercat és molt xulo, però és que a la nostra família no es dedicàvem a això. Aquesta nena, per motivar-la, era un món dur. Llavors, de 100 et trobes un per sort. En el meu cas, m'he trobat molt pocs. El de l'Alba, no ho sé. Jo personalment m'he trobat molts bons, però a part de personalment, que crec que m'he trobat molts, jo tinc la sort de treballar diàriament amb adolescents gitanos, nens i nenes que molts estan estudiant, però molts són absentistes, per molts d'aquests motius per trobar-se profes que no ens han ajudat. Però des que continuen estudiant, remarco sobretot una professora que va tindre una alumna nostra que és en comú, de la Leti, la meva companya Letícia i jo, que tenia una professora l'any passat que era una passada.
és que era increïble com parlava de la cultura gitana, com motivava aquesta nena que en concret sempre està desmotivada, creu que no pot ser res a la vida, perquè sempre hem portat una carrera de que molts profes i molta gent l'ha desmotivat. I ella sempre estava tu puedes. La van canviar perquè no estava fixat a l'institut i sol dir-te la reacció de la nena ja em pot dir vostè si era bona professora. La nena va venir plorant, però plorant. Ay, va a quedar profesora, se va a otro instituto, ¿qué voy a hacer sin ella? No me voy a sacar la ESO, I així va ser. No va tindre la ESO perquè es va desmotivar tant que aquesta professora per ella era com una salvació de lo bona persona que era. Així que, per sort, hi ha també molts bons professors. Yo quería decir que el tema de la motivación para nosotros es muy importante. Sobre todo al llegar a la ESO, hay muchísimos alumnos y alumnas muy desmotivados que llegan diciendo yo no valgo, yo no puedo. Y te preguntamos, ¿y por qué no puedes? ¿Por qué tienes esa consideración de ti si nosotras te estamos diciendo continuamente que claro que vales? Es que me lo han dicho en el instituto, es que yo no valgo, es que ¿dónde voy? No voy a sacar la ESO, no lo voy a conseguir, ¿no? Entonces, conseguir maestros y maestras que consigan motivar a los alumnos y a las alumnas es fundamental. De hecho, creo que al principio de todos los cursos se debe hacer también un curso para los propios profesores, tanto de motivación de los alumnos y de las alumnas como de conocimiento de las culturas que se encuentran y de la diversidad cultural que hay en todos los institutos y en los colegios. Creo que eso es básico, porque muchas veces es el propio desconocimiento el que les lleva a realizar este tipo de acciones, ¿no?, con los alumnos. Y la verdad que nos encontramos muchas veces con estas situaciones y nos sabe muy mal, porque para nosotros es fundamental el tema de la motivación y les damos muchos ánimos y se sienten muy bien cuando lo hacemos, se les sube la moral, vamos, hasta arriba, pero luego se les vuelve a bajar y es doloroso, la verdad. Por eso yo, lo voy a decir en castellano, quería hacer énfasis de la formación porque, por desgracia, trabajamos con muchas familias que por muchos motivos no han podido tener formación. Nos encontramos con muchas madres que no pueden ayudar a sus hijos lo suficiente por falta de formación, todo lo que ellos querrían. Entonces, vamos a una reunión a las escuelas y no podemos entender bien lo que nos plantea el mundo educativo porque no tenemos las herramientas. Creo que esto es también una oportunidad para pedir a nuestros jóvenes que se formen porque estas madres querían ayudar mucho más a sus hijos y hijas, sobre todo en estas etapas que son tan complicadas, y si tuvieran más formación tendrían mucho más empoderamiento con ellas mismas y podrían creer más en lo que pueden ayudar a sus hijas. Ya pueden sin formación, imaginaros si estas madres tuvieran más formación y pudieran ayudar a sus hijas en ayudar a creer en ellas mismas y en las escuelas a no dejar que nadie nos pudiera pisar nunca. Bueno, yo creo que ese es el trabajo, ¿no? Que los alumnos de ahora sean los padres y las madres de mañana, que puedan ayudarles, ¿no? Sí. Es ese trabajo de, quizá no a corto plazo, sino a medio o largo plazo, que creo que es muy importante realizar. Crec que hem de tenir present que la formació és el present, però és el futur. Sobretot. I això, o sigui, ara mateix, aquí concretament, jo tinc 4 companyes que les 4 tenen formació i saben, no? Ara mateix, si elles van amb un nen a l'escola i es plantegen qualsevol dubte del sistema educatiu, serà molt difícil que no estiguin al tanto de dir no, això funciona així. Per molt com que tu em diguis que tal, o sigui, el meu fill ha tingut aquest problema o no l'ha tingut, o que el meu fill té qualsevol problemàtica i jo sé on recórrer, jo sé on anar, jo sé. Això normalment no és el que ens passa, perquè no tenim coneixement. Qualsevol ens pot dir, no, és així i tu t'ho creus. Però aquí va el futur del teu fill, de la teva neboda, del teu... I això és un gran problema i és el que ens està passant fins ara. Som les dones, la majoria, no? Que anem més a les escoles, amb els fills, doncs ara a partir d'ara això no pot ser, no podem consentir, no? I per això és tan important formar-se. Jo parlo sempre de la universitat, perquè és el màxim, no? Però és igual que sigui la universitat, la mitjana o superior, que tinguem formació i informació, que estem formades, perquè és estar en igualtat de condicions, que és el que necessitem les persones gitanes.
i ja està. I cada dia hi ha més dones gitanes formant-se i en formació i acabant les formacions. El que passa és que no es visibilitza perquè potser no interessa a la societat majoritària, però aquí estem per desmuntar tot això i demostrar que no és així, no? Continuem amb la segona taula? Sí, sí. Vale. Doncs ara donarem pas a la segona taula, que estarà composta per la Verónica Santiago, Leonor Fernández i telemàticament, que podeu pujar a la taula, i telemàticament tindrem a la Helena Maro. Potser un poc. Així està bé. Doncs primer presentarem a la primavera. Jo diré que la Verónica és membre de l'Associació de Dones Gitanes Troncotar Mistipet, d'aquí de Barcelona. És una dona gitana que va obtindre el 2019 l'ESO i actualment està estudiant a la universitat, va preparar-se la prova d'accés a la universitat per majors de 25 anys, la va aprovar i actualment està estudiant a la UOC el grau de... Artes. Sí. Però crec que és més important que parli ella, que ho expliqui ella, que segur que ho explicarà molt millor que jo. Verónica? ¿Estás tú encendido o no sé cómo va? ¿Ese? ¿Sí? Ahora sí. Vale. Vale, en primer lloc, donar les gràcies per convidar-nos i, bueno, començaré a explicar en castellà, ho sento, perquè ho parlo més fluidament que en català, però, bueno, yo soy Verónica, tengo 34 años, vivo en Badalona y, bueno, yo dejé los estudios en segundo de la ESO, tenía 13-14 años. Y retomé los estudios pues como 15 años más tarde, cuando coincidí una de las veces con Ana Contreras, miembro de la Troncotar Mistipet, y bueno, me dijo que estaban haciendo la preparatoria para el examen de graduado escolares de educación secundaria y bueno, pues siempre tenía esa espinilla, yo me lo quise sacar hace tiempo, siempre había trabajado de dependiente en diferentes sitios, en los supermercados, de teleoperadora también había hecho, en diferentes sitios, en hoteles, pero una vez quise cambiar de sector y me pidieron el graduado y pues no lo tenía, ¿no? Entonces después de hacer la entrevista no pude optar al puesto de trabajo que sí que deseaba, porque bueno, quería cambiar de sector. Y entonces, pues como Ana lo sabía, pues me dijo, lo estamos preparando, si te quieres venir, y le dije, vale, pero sin compromiso. Empecé a ir a las clases, me encontré a Helen Amador dando clase de lengua, me encontré al día siguiente a Libertad Heredia dando clase de naturales y matemáticas, y me dolió mucho la cabeza ese día, la verdad, acabé con el ibuprofeno, de verdad, en serio, y seguí yendo a las clases, no dejé de ir. Y aprobé la parte primera del examen, aprobé el bloque de lengua y el de sociales. Me faltó el científico-tecnológico, pero bueno, no me desesperancé y seguí yendo a las clases y bueno, ya cuando me faltaba este bloque, paralelamente empecé a hacer la preparatoria del acceso a mayores de 25 y bueno, mientras fui haciendo una parte del acceso, pues pude ir estudiando también para sacarme la parte científica tecnológica del graduado. Y bueno, me lo saqué y después pude optar a otro trabajo, a otro tipo de trabajo. Pude empezar como dinamizadora comunitaria en Buen Pastor, estuve un año y pico largo haciendo una sustitución
Y bueno, qué deciros, yo desconocía totalmente este mundo, no conocía que era dinamizadora comunitaria. Cuando me ofrecieron este puesto de trabajo, bueno, literal dije eso que es, que tengo que hacer, yo lo voy a saber desempeñar. Y bueno, de hecho sí, lo desempeñé y estuve trabajando con comunidad gitana. Y bueno, después, paralelamente que estaba haciendo el examen de acceso a la universidad, con este trabajo pude aprobarlo y bueno, ahora mismo volví como al inicio. He acabado donde empecé, en la Transmistipen como dinamizadora, pues ayudando a otras mujeres como me ayudaron a mí en aquel momento, viendo la transformación de las vidas de otras mujeres como me cambió la mía. Y bueno, sigo formándome, es muy importante la formación. Yo no lo hice, bueno, por circunstancias de la vida no lo pude hacer en la época que debería. Si se puede, claro que se puede hacerlo de mayor, pero me reitero lo que ha dicho la prima Alba, que lo suyo es que los niños tienen que salir de la escuela y del instituto con su graduado, con su formación que ellos elijan, y claro que sí, universidad o lo que ellos quieran, ¿no? Apoyarlos, porque luego las cargas familiares, si eres padre porque eres padre y si no, pues tienes a los padres a tu cargo, ¿no? Y si no, el combo completo, y es muy difícil. Se hace, claro que sí. ¿No? Y decía, madre mía, que han llegado a la universidad, madre mía, que han hecho esto. Si a mí me preguntaran hace 5 años atrás, pues Leo, ibas a estudiar, te ibas a sacar la ESO, ibas a sacar el acceso a la universidad y ibas a pisar la universidad, diría, no sé, pues sí. Yo, como ha dicho la Loli, pues, bueno, mi principio, desde muchísimos años, mi profesión era peluquera y maquilladora. Y durante muchos años trabajaba con eso. Bueno, pues yo me casé muy jovencita, tuve a mis niños, dejé el colegio con 17 años, ahí en séptimo, entonces hace séptimo, y no tenía tiempo para estudiar. Estuve trabajando muchos años de peluquera y maquilladora. Se me ofreció la oportunidad de trabajar en otro trabajo totalmente diferente, el cual me llamaba mucho la atención, y bueno, pues necesitabas una pequeñita formación para entrar en ese trabajo. Eso era pues la mediación, un curso de mediación. Ahí pues conocí a mi amiga Lucena, que pues bueno, me dijo, vamos a hablar, quiero nombrar algunos nombres porque quiero que también se vea la importancia de tener referentes gitanos y gitanas. Yo posiblemente, si no hubiese visto y no hubiese tenido ayuda de referentes gitanos y gitanas, seguramente no estaría sentada aquí. Entonces, es muy importante que sigan habiendo referentes gitanos y gitanas. Bueno, pues porque como bien dice la Loli, o como dice la Vero, estudiar de joven pues está muy bien, es lo que se debería hacer, es lo que enseñamos a nuestros niños y es lo que queremos que hagan nuestros niños. Pero claro, que hacerlo a nuestra edad, pues es como algo más inalcanzable. Es como dice la Loli, pues ya pues toca la edad de trabajar, de cuidar a los niños y poco más. Pero bueno, yo tenía esa espinita y yo no me saqué en su tiempo el graduado escolar. Y la Eli me dijo, pues vamos a apuntarnos a lo de graduado escolar, que yo también estoy, qué tal, y me apunté. Porque a través de hacer la mediación, el curso de mediación, pues como que le cogí el puntillo al estudio, de que yo lo primero lo veía como que esto es muy grande para mí, o yo no voy a saber, o esto no es lo mío y tal, pero como vi que era capaz, que podía, que me salía y lo aprobaba, y además con buena nota, pues yo decía, hostia, pues sí, ¿por qué no? Pues vamos a probarlo. Bueno, pues me apunté en el graduado escolar. Me costó un poquito, no me lo saqué toda la primera, me saqué en diferentes, o sea, los bloques me los saqué en diferentes fechas, pues porque como bien decía Ravero, pues con hijos, con trabajo, con carga, con casa, pues más difícil, no puedes dedicar el tiempo que tú quieres, pero bueno, me lo saqué. A raíz de ahí, pues iba con mi compañera Eli, conocí a Jorge, bueno, a Jorge lo conocí en otro ámbito que no tiene nada que ver con el estudio.
Pero él también estaba allí y me habló del acceso a la universidad, de que Leo, pues ya que estás haciendo estas clases, mira, hace el acceso a la universidad, que ya no te pilla tan de nuevo, o sea, que ya tienes un poquito rodado lo del estudio, lo de los hábitos de estudiar. Y yo siempre he sido un poquito así hecha para adelante y dije, pues venga, vamos a probarlo. Lo probé, ahí conocí también, por entonces conocí a Fernando, que pobre mío, yo siempre digo que soy su pesadilla, que la verdad es que también me ha ayudado muchísimo junto a Campurrón, la verdad, tengo que decirlo. Y bueno, pues lo dicho, estuve estudiando en la universidad, me ha costado mucho, pero lo he conseguido, conseguí el acceso a la universidad. Y bueno, pues este año, con 40 años, que diría que iba a entrar a la universidad, pues entro con 40 años a la universidad. Ayer fue mi segundo día en la universidad como trabajadora social, la carrera de trabajo social, en la cual estoy súper contenta. Es como un sueño hecho realidad. Yo cuando me vi a la universidad sentada decía, madre mía, estoy en la universidad. El primer día que se me caían las lágrimas, me emocionaba porque decía, claro, a lo mejor para cualquiera pues no es tanto, no sé, o a lo mejor no ha costado tanto, pero a mí me ha costado mucho sacrificio y mucho esfuerzo y mucha constancia y mucho tengo que hacer. Y el verme ahí, pues dije, madre mía, que estoy en la universidad. Pues ahora esta etapa pues la enfrento pues así, disfrutándola muchísimo, con muchas ganas, con mucha ilusión. Respecto a cómo me ha cambiado, qué ha sido en mi vida ahora los estudios antes, qué ha supuesto en mí, pues ya te estoy diciendo, o sea, no tiene nada que ver la Leo de ahora con la de antes en conocimiento, o sea, te enseña, aprende, te da herramientas para trabajar. En mi trabajo, entré a trabajar en el Servicio Innovar Respondido hace ya 4 años, como dinamizadora comunitaria. Y pues eso te da esas herramientas que necesitas, ese conocimiento, ese crecer y bueno, pues estoy muy contenta, la verdad, de que me brindara esa oportunidad de encontrarme a gente tan buena por el camino que me ha sabido echar una mano y de aprovechar esta oportunidad y disfrutarlo como lo estoy haciendo. Además, tengo que decir que para mí es un orgullo, pero no solamente eso, sino que hay de pique el gusanillo que me diga, pues mamá, yo también quiero hacer un grado superior, porque para entrar a la universidad, para hacer mayor de 25 aún no llego, tiene 23 años. Claro, eso es decir, jolín, ¿sabes? Que mi nuera, que tengo nuera, que me diga, pues tía, usted nos motiva, de verdad, que qué bien. O sea, eso pues es un orgullo. Tengo un niño con 15 años que él está haciendo ahora 4º de la ESO y quiere seguir estudiando y quiere también seguir por el camino de integrador social. Entonces todo eso pues gracias a qué? A los estudios, al haber estudiado, al haber ido consiguiendo metas poco a poco. Y muchas niñas